Quins són els principals reptes que planteja el nou pla local? Doncs ho hem posat en treballem 6 eixos estratègics i el primer és sobretot el de la vinculació de la formació amb el món del treball i o sigui, el que s'ha conegut sempre com l'emancipació juvenil, no? O sigui, els temes de feina, d'educació i d'habitatge, que sorprenentment doncs, deixa de ser una prioritat en els joves, no? No és sorprenent, forma part de la conjuntura actual. O sigui, si no tenim un present assegurat no podem pensar en marxar de casa, no? I això també doncs, es posa de manifest i l'habitatge. Jo recordo quan jo començava a moure'm en les demandes juvenils, no? Doncs l'habitatge era una de les demandes prioritàries. Això, doncs, malauradament, està desapareixent. I el que posem en relleu sobretot és lligar el món de la formació amb el món del treball. I aquí nosaltres, a partir del procés també, el que hem posat de relleu és tot el que s'està fent a promoció econòmica, a educació, ajuntar-ho i que realment es faci un treball transversal, que la joventut pugui incidir en promoció econòmica i marcar també les línies prioritàries en els eixos juvenils de la promoció econòmica. Aquí a Sant Feliu comptem amb un equipament que és el de Sant Feliu, on tota la formació d'adults es concentra allà, els PQPIs, els PTTs i els plans d'accés al treball. Llavors, el que es tracta de lligar tot això i que tingui una visió també de transició al treball i que reuneixi les demandes dels joves. I quina actuació concreta destacaries com a objectiu per aquesta legislatura? Doncs jo crec que és tot un ventall d'actuacions, el pla és tot un recull de petites accions, de moure serveis, que comentàvem, de la línia de l'autonomia personal dels joves, de recerca de feina. Simplement el que es demanava és si el club de feina que es realitza al centre de Can Marginat, si el portem un dia a casal de joves, això voldrà dir que també que el casal sigui un referent i que també els joves estiguin més familiaritzats primer amb el casal i segon amb la recerca de feina, o al contrari, primer amb la recerca de feina, però són tot un recull d'accions petites i el que aquí sí que com a acció de mandat i acció que ja recollíem en el programa electoral i que també recollíem en l'acord de govern amb Convergència, la inversió de 2 milions d'euros en un futur casal de joves, en un equipament que s'actualitzi l'actual o buscar un altre indret per poder canalitzar tota aquesta feina, que els joves se sentin com a propi a un equipament que no només sigui que tingui una polivalència i que reculli que s'actualitzi, que es modernitzi, que després de 20 anys del casal que tenim sí que cal una sacsejada.